Amb aquest vídeo vull informar que la solidaritat de Santa Perpètua ja ha arribat al municipi del Paso, a la illa de La Palma. Si recordeu, em vaig posar directament en contacte amb l'alcalde del Paso per conèixer de forma directa quines eren les seves necessitats. Fruit d'aquesta conversa, vàrem acordar que li enviaríem 25 bufadores per netejar la cendra de les erupcions volcàniques que cada dia s'acumula, especialment a les teulades d'habitatges i equipaments, el que ha provocat més d'un enfonsament. Les conseqüències de les erupcions volcàniques són molt greus per tota La Palma, amb pèrdua d'habitatges, indústries i plantacions. Ja han estat diversos ciutadans i ciutadanes les que han fet aportacions solidàries al compte corrent i al número de Bizum obert per l'Ajuntament de Santa Perpètua per aquesta causa. Trobareu tota la informació al web de l'Ajuntament i els seus perfils a les xarxes socials. Us convido, doncs, a que continueu fent aportacions solidàries en la mida de les vostres possibilitats perquè els habitants de La Palma continuaran necessitant la nostra solidaritat. Gràcies per la vostra atenció.